Avui he vingut a Sanremo l'Art per fer un dia de tècnica de sistemes tèrmics que em sembla que és algo així com arreglar calderes o algo així. Avui ho descobrirem. Així que m'ha retat la super, cert? Així que al final m'he atrevit. I res, anem, vinga, va! Hola, Àlex, què tal? Molt bé, encantada. Soc en Marc. Soc el director tècnic de Sanremo l'Art. Som una empresa de servei tècnic de sistemes tèrmics de les llars. I el que fem aquí és reparar calderes i fer manteniments de calderes de les principals marques del mercat. I llavors avui passaràs el dia amb nosaltres, amb el nostre tècnic en Bernat, però primer t'hauràs de canviar de roba. Vale. Així que si m'acompanyes... Vale, ja m'he canviat de roba, m'he posat supermona, amb aquesta samarreta tan guai, que me l'he posat així una miqueta per dintre, així, amb el meu estil. I aquest és el Bernat, que m'explicarà què hem de fer avui. Estic una mica nerviosa, perquè no sé si ho faré bé, però bueno, a veure què anem a fer. Segur que sí, Àlex. Mira, aquí ens trobem al nostre centre d'operacions, aquí és on rebem les trucades, gestionem tota la feina que ens entra, repartim la feina als tècnics, els diem on han d'anar. Per exemple, aquí tenim a la Lupe, que està generant una incidència. Ens ha entrat via internet, perquè hi ha calderes que tenim connectades a internet. Llavors ens arriba un avís a l'ordinador que ha fallat la caldera i des d'aquí el gestionem. Vale, Lupe, perfecte. Me l'envies a la PDA, sisplau, i anirem a gestionar-lo. Agafarem una peça del magatzem que ens falta per poder ser llesta l'avaria. Bueno, Àlex, aquí tenim en Xavi, que és el company del magatzem. Hola, Xavi, bon dia. Mira, necessitem agafar un circuit de la Class Premium, que em sembla que no la tinc a la furgoneta i potser ens fa falta. Alguna nota, no? Sí. Perfecte, molt bé. I et volia preguntar, digue'm, creus que aquest món és un món més d'homes? Doncs sí, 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 la veritat és que hi ha més homes que dones en aquesta professió i no... És una pena, no, que hi hagi aquest com estigma de que hi ha feines que són de nois i feines que són de noies. Hauria de ser tot igual, vull dir, una noia pot fer aquesta feina igualment... Home, per descomptat. Que un noi. Igual o millor. O millor. Que un noi. Depèn de la persona, no del gènere, no? Sí, qui és? Hola, som de Sanremo l'Art. Venim per la incidència de la caldera. Sí, endavant, pugeu. Vale, Àlex, doncs aquí tenim la incidència que hem vist abans a l'oficina, és la mateixa. El client també l'està veient al mòbil. Quan dona l'avaria, quan dona l'error, ens envia un avís a nosaltres, envia un altre al client. Anem a fer algunes proves per determinar on està el problema. Vale. Sí? Com que l'error que ens dona és d'ausència de llama, és com que no hi ha gas, el primer que mirarem és que efectivament que hi hagi gas, comprovarem l'electroda, que és l'encarregat de fer la xispa, i si no, el circuit electrònic. Anem a comprovar la placa, a veure què surt. Vinga, som-hi. Aquí tenim 1,5 volts, és molt poquet, això vol dir que no té senyal. Com bé dèiem a l'oficina, falla la placa electrònica. Vale? La vas buscar al cotxe? Sí. Ja funciona? Ja la tens en marxa. Bueno, he arreglat una caldera, què us sembla? Li dedico a la Su, que ja va ser la que em va nominar això, i mira, et dedico a aquest arreglo que he fet aquí. Vinga, vaig cap allà. Fins ara. Bueno, Àlex, m'estan trucant de l'institut i dels banyos que hem d'anar a reparar una caldera. Bueno, jo ho sento, però m'ho he fet molt bé, però me'n vull anar ja, eh? Sí? Ja t'ho deixo aquí la teva feina, ja plego ja per avui. Però abans de marxar, el que sí que vull és nominar a una persona a fer el repte, perquè a mi m'ha nominat la Su, i jo nomino a Malbert, a veure si s'atreveix a fer un dia de tècnic en el sector industrial. A veure si s'atreveix. Vinga, marxem. Som-hi.